Input és un festival o una conferència una mica peculiar, perquè no és ni un concurs en el que hi ha guanyadors o hi ha premis, tampoc és un mercat en el que es va comprar i a vendre, sinó que és un espai de trobada de professionals i de mostra del més innovador, el més trencador, el més polèmic que ha generat la televisió pública durant l'últim any. Bé, la UPF està vinculada a l'Input des de fa molts anys, des del moment en què va ser escollida per acollir l'arxiu de programes de tota la història d'Input, que hi ha més de 3.000 programes en aquest moment a la Biblioteca del Campus del Poblenou. I en aquest sentit, que hagin triat aquest espai demostra que una universitat pública pot ser també un espai de debat i de mostra del més interessant de les televisions, no? My name is Midori Kakinuma. I'm from Japan, from NHK, and I presented today a program named Awesome Homework. It's a program about for children during pandemic. That was a wonderful experience right now, because I could a lot of comment from various perspective and various culture what I cannot get in Japan. Hi ha una cosa bastant interessant que m'està passant, que és que potser li passa a tothom qui ve a l'Input, que és que el teu producte, no, que normalment està consumit en el teu entorn més proper, el veu gent que de cultures i d'identitats i de llocs molt llunyans al teu i des d'on ha fet el teu programa, i a sobre que li interessa el teu programa. Estar en un espacio donde hay este debate público, porque más allá de presentar, es como cuáles son las preguntas que vienen acompañadas de las distintas miradas de distintos otros países o de distintos otros productores. Entonces, ha sido una gran experiencia.